el nostre programa, sobretot a Ciutadans, entenem que s'ha de fonamentar sobretot en aquesta idea de ser màximes de transparència, potenciar altres tipus de turisme i sobretot aprimar l'administració pública. D'aquests tres, l'objectiu és precisament totes dues vegades que s'aconseguissin recaudar, precisament reduint costos de l'administració, s'han d'anar directament a polítiques socials i a promoció de vivendes socials, d'aquestes persones que han sigut víctimes d'un desahuci, que se'ls pugui recol·locar aquestes quantitats de vivendes que estan buides, que entenem que ja calvien. També donar bonificacions fiscals a aquelles persones que col·laborin otorgant la seva segona, o que tinguin dos o més vivendes destinades a lloguer social. El tema de transparència, òbviament, és un tema molt important. És a dir, per tot el que està en què està tractant l'Ajuntament, s'ha de saber on van a parar, on van a aturar, totes les acords, els contractes que se tanquen, per quant de dos se tanquen, quant de diners guanyaran, quant li costarà a l'administració. Estem parlant d'una administració amb moltíssim de dos i realment sempre ens diuen que hi ha beneficis, però després el deute no s'acaba mai, a més, se dispara. La creació de concursos públics, aquests concursos que suposin un augment d'un 10% del pressupost anual que se sotmeti a audiència pública, si realment els ciutadans de Calvià, del municipi de Calvià, entenen que fa falta disparar tant el deute públic o realment és una obra necessària. Facilitar la participació a l'administració és una cosa fonamental, hem sentit un parell de pis. El silenci administratiu és la pràctica més habitual de l'administració. Encara que molt diguin que contesten un parell de queixes, pot ser, no diré que no, però el procediment habitual és que les queixes que s'apresenten seguidament no se contestin. Després ajudes a emprenedors. Realment, un objectiu és precisament que els petits comerciants no tinguin tan complicat a l'hora d'iniciar un negoci com tenen les empreses grans. Una de les propostes que presenta Ciutadans precisament és pagament fraccionat a la llicència. Realment una persona quan ha d'obrir negoci ha de fer un desenvolupament econòmic molt elevat. Nosaltres entenem que precisament quan és el moment més delicat d'un negoci, precisament quan l'estàs obrint, no pots obligar una persona a fer una gran inversió si després el negoci va malament. Aquesta persona molt difícilment no se recuperarà perquè el pagament fraccionat de llicència crec que és una mesura bastant beneficiosa. I després el turisme, el nostre pilar és la nostra economia, és crucial allargar-ho, ja no. Ja hi ha hotels que tanquen menys de 6 mesos. Això afecta sempre el treball, afecta la imatge del nostre municipi. Tenim que apostar per altres modalitats de turisme. Sempre el turisme esportiu. Precisament Calvià i Escaldellà són pobles per als que passa una ruta ciclista molt important i que agrada molt a els que practiquen aquest esport. Per tant, Calvià i Escaldellà han de ser uns pobles atractius per a aquestes persones que puguin aturar i ajudar els petits comerços. També turisme rural, agroturisme, s'ha d'apostar